La nostra societat, doncs, aplega estudiosos de la moneda i de la medalla i de tot el que té una mica aspecte monetiforme. Però el que és l'àmbit català, som l'únic col·lectiu estudiós de la numismàtica, som nosaltres. Des de l'any 79, que va ser creada la nostra societat, hem publicat 80 volums. Som la societat que més llibres publica, tot i ser una societat petita, només tenim 200 socis. La característica diferencial respecte a moltes altres societats nostra és que no hi ha només estudiosos, sinó que tenim tot un petit món també de col·leccionistes il·lustrats, que n'hi dic jo. És a dir, gent que no es conforma només amb col·leccionar i acumular monedes, sinó que vol saber alguna cosa més. Contínuament surten monedes noves i cada vegada que surt una moneda nova t'has d'interrogar què és, de quina època és. Que no és només un objecte, també és un document, perquè porta llegendes, porta imatges. És a dir, que la de la moneda es pot treure ja molta informació. Tenint en compte que la història econòmica avui és fonamental i no hi ha anàlisi històrica que pugui prescindir, doncs si no hi som nosaltres, hi ha aspectes fonamentals del coneixement històric que quedarien sense saber-se, no? Sempre s'ha dit que la Guerra dels Segadors es va establir una república a Catalunya i llavors es va acceptar el rei de França com a sobirà. Llavors analitzes les monedes i te n'adones que les monedes les encunya la Generalitat, que tot el sistema fiscal, que es va lligadíssim amb el tema de la moneda, el porta la Generalitat i que durant tota la guerra pràcticament França només intervé en la part militar. En els temps grecs, per exemple, buscaven els millors artistes perquè llavors no hi havia manera de falsificar-los i no hi havia qui fos capaç de fer una moneda d'aquell nivell artístic. No? Des de la gent que agafa una moneda i la retalla i es queda un tros de plata o un tros d'or, fins als mateixos reis, que són els més grans falsificadors que hi ha. Aquí a Catalunya el que volem fer, amb això i amb tot, és anar a ritme europeu. És a dir, nosaltres què veiem? Que la moneda de Florència és la moneda que es cotitza més? Doncs ens la copiem. Una de les característiques fonamentals és que l'oligarquia comercial pot exigir al rei que la moneda sigui bona, perquè ells per comerciar necessiten una bona moneda. Llavors, nosaltres el que solem fer és una moneda de tipus europeu i una mica de segona. És un món bastant gran, perquè si té en compte que comencem amb els grecs al segle VII abans de Crist i arribem fins avui, i que per altra banda a Catalunya es va expandir primer pel sud de França i després per tota la Mediterrània, i a cada lloc d'aquests hi ha monedes, doncs tenim monedes per estona.